I també amb els menuts va dedicada aquesta informació. Des de Mickey Mouse als protagonistes de Frozen. L'Auditorium de Palma acull a partir d'avui un musical que repassa els millors èxits de la factoria Disney de tots els temps i tot a mans d'una companyia mallorquina. Es destapa la màgia. Hay un amigo en mí. El vestit especial de Buzz Lightyear, el paraigües de Mary Poppins... I tants d'altres personatges de Disney comencen a prendre forma. Suéltalo, suéltalo. La companyia Il·lusions Teatre ultima els preparatius per estrenar avui hora baixa el musical Mickey i el Reino de la Fantasia, en el que repassa els millors contes de Disney d'avui i de sempre. Cuentos como el Rey León, Frozen, el Libro de la Selva... es que Toy Story, es que tenemos, vamos, tenemos toda la variedad aquí metida en un mejunje aquí para que sea del agrado familiar de todos niños y adultos. Sobre l'escenari, una quinzena d'actors, tots residents a les illes, que interpreten una trentena de personatges. Una hora i mitja de fantasia que culmina amb un fotocall amb els personatges més exitosos de la factoria Disney.